El primer informe ja va ser considerat un document de referència a Catalunya en relació a la ciència del canvi climàtic, els impactes i els instruments de gestió vinculats a l'adaptació i a la mitigació de les emissions causants de l'escalfament global. A més, l'elaboració d'aquest primer informe va generar la participació de més d'una cinquantena d'experts i una de les seves conseqüències important va ser la creació del grup d'experts en canvi climàtic de Catalunya. Com a innovacions d'aquest primer informe, d'una banda, voldria destacar que ha utilitzat una metodologia molt propera a la que s'utilitza en el grup intergovernamental d'experts de Nacions Unides, dona continuïtat al primer informe del canvi climàtic. És un document que, si el primer ho va ser-ho, aquest segon està cridat encara més a ser un document referencial des del punt de vista metodològic a nivell internacional. Com saben vostès, en els programes de Nacions Unides, del PNUD, a l'àmbit de les subnations o de les regions, és sempre un marc referencial en polítiques d'adaptació i mitigació. Per tant, per moltes regions, per moltes subnacions d'arreu del món, aquest document serà un document referencial i serà, sens dubte, un document que marcarà metodològicament un camí a seguir. I, finalment, el quart punt a destacar seria que han participat més de 90 experts, més de 50 revisors nacionals i internacionals. Crec que aquesta tradició, diguem-ne, que continua aquest segon informe és molt important. Es produeix en una situació diferent de llavors. Com he dit, tenim una oficina de canvi climàtic a Catalunya, tenim una comissió interdepartamental que de seguida l'any 2007 entoma la proposta del CATS de continuar amb aquest estudi, per tant, que aquest segon informe sigui també una base per l'acció i per les determinacions polítiques de la Comissió Interdepartamental. Quan es parla de clima, primer es parla del medi físic, i en el medi físic la primera cosa que es parla és de la temperatura. Per tant, com estem respecte a l'evolució de la temperatura a Catalunya? Bé, doncs, els registres instrumentals de dades de temperatura mostren que la temperatura de Catalunya ha crescut durant els darrers 50 anys de l'ordre d'aproximadament de 0,21 graus centígrads per dècada. Això voldria dir 2 centèsimes de grau per any, aproximadament. Tot el territori, òbviament, no és homogeni, no augmenta el mateix a la costa que augmenta a l'interior que a la Vall d'Aran, però en mitjana es dona aquest resultat. Que, a diferència de molts altres llocs del món, i especialment de centre Europa, a Catalunya augmenta més la temperatura màxima que no pas la temperatura mínima. Constatat numèricament, l'estació de l'any en què augmenta més és l'estiu, a un ritme de 0,35 graus centígrads per dècada. Malgrat la sensació que tenim de que plou menys, no està estadísticament comprovat, ni tan sols comprovat ni detectat, que plogui menys en el territori català. Hi ha una certa tendència, si es compten els darrers anys, però els darrers pocs anys, i per tant no es pot dir d'una manera rotunda que plou menys, tot i que si plou menys, ho plou menys de forma estacional, és a dir, plou menys a la primavera. Plou menys a la primavera. Però la pluviometria anual és més o menys, més o menys no, és aproximadament constant fins ara. Des del punt de vista pluviomètric, les projeccions dels models també diuen que hi haurà una reducció important, que es pot citar entre el 10 al 15% de la pluviometria anual en aquest context. Pel que fa als recursos hídrics, el fet de temperatures més altes, el fet d'una franja més gran entre l'evolució de la temperatura màxima i de la temperatura mínima, i el fet que a Catalunya la superfície de boscos, l'ocupació de la biosfera va augmentant amb el temps per diferents motius, un dels quals només és l'abandonament de terrenys agrícoles, doncs fa que la retenció a les capçaleres dels rius i l'evaporació a través de la biosfera d'aigua sigui més alta, i per tant això comporta, i així s'explica i es desenvolupa en el treball,
comporta un augment, diríem, de les dificultats hídriques, tant en la disponibilitat d'aigua com a la qualitat d'aigua. I l'estudi constata que els vegetals els hi surt les fulles entre 4 dies per dècada, diríem, abans, ara que fa 50 anys, comptin, que fa 50 anys seria 4 dies per 5, 20 dies ara abans que no pas fa 50 anys, i que els hi cau la fulla més tard. I una altra cosa, que aquesta sí que és una mica més difícil d'explicar, però que és novedosa i que en el seu moment, en el cas del 2003, no se sabia, és que els ecofisiòlegs han començat a veure respostes dels genotips, respostes genètiques en el comportament de determinades espècies vegetals per adaptar-se a unes condicions que són més àrides. Moltes vegades, quan es parlava de canvi climàtic amb mitjans audiovisuals, es posa la fotografia d'unes xemeneies. Jo cada vegada penso que és una fotografia que té el seu sentit, ja ho entenem, o una imatge que té el seu sentit, però que l'hem d'anar canviant. Per què? Perquè la indústria, i això es constata aquí en l'informe, durant els darrers 5 anys, empesa per programes de l'administració, pel Pla Marc de Mitigació, però també per la despesa en productes energètics que el seu funcionament comporta, doncs ha reduït notablement, ha millorat notablement en sectors, tampoc és homogeni això, però ha millorat notablement l'eficiència dels seus sistemes productius i que, per tant, podríem dir que la imatge en aquest moment potser la situaríem més cap a l'àmbit de la mobilitat o cap a l'àmbit de transport, si haguéssim de posar una imatge en el canvi climàtic. Però aquesta imatge que potser posaríem ara, potser dintre de pocs anys ja també l'hauríem de canviar, l'hauríem de posar en un altre lloc, perquè justament en el capítol de transport es fa esment que la dinàmica econòmica, però també el progrés en el desenvolupament de sistemes d'emmagatzemament d'energia més eficients que puguin haver, especialment en l'automoció, en els cotxes, farà que d'aquí al 2025 es desacopli d'una manera forta, això és el que diu l'estudi, això sí que ho diu específicament l'autor de l'estudi, no és un invent meu, doncs la relació entre augment del transport i augment de les emissions. Com a resum final, diria que el canvi climàtic no és un futur, sinó que és un present, és a dir, estem dins d'un procés de canvi climàtic i tenim evidències prou contrastades, també a Catalunya, com per dir-ho. Els impactes d'aquest canvi climàtic s'estan fent notar d'una manera també inqüestionable i diríem, com a forma de mirar cap al futur, diríem que hem de treballar en tots els contextos, tant en l'aspecte científic com en l'aspecte dels responsables de la gestió de la nostra societat, en avançar més ràpidament i més insistentment en els temes d'adaptació. Tenim temps, però no tant, perquè com més demorem fer accions, i estic parlant a nivell global, no estic parlant a nivell Catalunya, però naturalment a nivell de Catalunya també, però com a nivell global es demori més a fer les accions que es prenguin hauran de ser molt més fortes, molt més importants. I això vol dir que ens hem de posar les piles en les quals crec que aquest informe, propiciat i promogut per la Generalitat de Catalunya, doncs és un gra de sorra o un context que pot ajudar a qui hagi de posar-se les piles, doncs posar-se-les adequadament.